I en aquest context avui volem seguir fixant-nos en el sector de la restauració i per això saludem a l'altra banda de la pantalla a Víctor Perales, representant del sector El Tom de Reus. Gràcies per acompanyar-nos. Hola, bones. Per enèsima vegada continuem parlant diàriament d'aquestes xifres, d'aquesta situació i l'afectació que té. Aquesta setmana el TSJ reconeixia, avalava 7 dies més la pròrroga d'aquest confinament nocturn en ciutats com és la de Reus. Quines conseqüències està tenint això? Bueno, les conseqüències, de moment a la restauració no es nota gaire perquè encara es deixen fer els passos del sopar. Sí que és veritat que des de que es va a veure el repunt, la gent s'arreté i no surt tant, amb la qual cosa ens toca a tots assumir que no treballem com treballàvem fins ara. I el que sí que estan molt malament és el sector de la nit, el sector de pubs i discoteques. Aquesta gent estan pobres, desesperadíssims. Seguim sense cap ajut directe, per tant, seguim igual com sempre i, a més, no li veiem la llum al final del túnel perquè no veiem que això s'hagi d'acabar. Precisament ahir parlàvem amb la regidora de promoció de Ciutat, Montserrat Caelles, on es parlava de començar a veure certa arribada de turisme estranger, francès, algun britànic, molt lleugerament i en compte gotes. No sé si això s'ha fet notar també en el seu sector. Sí, lògicament, si en va apareixent algun, el anem tenint, no? Dels visitants sí que entren als establiments. El que sí que és veritat és que són molt pocs. Necessitaríem més afluència de gent per poder treballar amb la relativa normalitat que necessitem. En aquest sentit, ara mateix, quin és el següent pas? Com hem parlat altres vegades, també en referència al Tom de Reus, no sé si es plantegen més reivindicacions, comunicats, parlar amb el govern... Bueno, des del gremi s'està intentant parlar amb el govern, però és el de sempre, no? Ajudes directes és que no n'arriba cap ni una. Seguim igual com portem, doncs ja fa un any i mig, no? que estem així, i lògicament sí que hauríem de poder parlar i poder demanar els ajuts i que realment, ja que ens tenen restringits i d'allò, doncs que ens ajudessin. En aquest sentit, quines són les conseqüències que també apuntaven ara fa uns mesos a l'hora de la contractació d'estiu? En un any, podríem dir, habitual, es feia un plantejament, entenem que ara es continua vivint setmana per setmana? Sí, i això s'ha notat amb les contractacions. La gent s'arreté molt a l'hora de contractar. És tot molt incert i no pots agafar personal sense saber el que passarà. Llavors, la gent està tirant amb els mínims i fins i tot hi ha gent que ha decidit fer vacances per no contractar més gent. De fet, com dèiem, quines són les mesures que es poden aplicar? En el seu cas sí que s'estan buscant algunes activitats o alguns atractius diferents perquè la gent de proximitat continua consumint els establiments de la ciutat de Reus. Sí, sí, sí. Ens estem movent per fer campanyes i que menys la gent que està aquí pugui venir i tingui ofertes atractives per poder gaudir dels nostres locals amb invents i novetats, no? Però tot i així es costa moltíssim. No sé si s'ha registrat el tancament d'algun establiment que encara no s'havia donat. De fet, és una de l'alerta que feien des de fa mesos en què molts establiments potser ja no podrien ni obrir a l'estiu. Sí, n'hi ha hagut alguns que han tancat i d'altres que s'han traspassat. I, bueno, molts estan patint de debò. Doncs Víctor Perales, com dèiem, representant del sector de la restauració del Tom de Reus, gràcies per acompanyar-nos i haurem de seguir parlant ben aviat. Que vagi molt bé.